Que diuen que quan s'acaben les classes és com menys feina hi ha, no? Sí. Creu-t'ho. Sí. Exacte. És com comença. I a més tens aquest temps curtet de juliol que passa volant. Ja ha passat gaire. Ja ha passat mig mes, vull dir, és una bona. De fet, jo he notat que tinc 42, vull dir, soc jovenet, però anys que em passen més ràpid. Sí. Volant. Volant. I des que jo tinc dues nenes, una de 9 i una de 5, més ràpid encara. Aprofita-les, Dani, aprofita-les, per favor. Aprofita-les. Ho intento, Són com dues vikingues, però sí. Que quan tinguin 17 i 19 ja veuràs. Fliparé. Ja et trucaré, Miquel Àngel. Bueno, nois, és l'hora. Si voleu començar a temps, per deferència a vosaltres, sí. Anem a començar. Sí. Gerard, està ja tothom en línia, no? Tenim l'àudio ja llançat, Perfecte. Doncs anem a començar, si us sembla. Bona tarda a tots i a totes. Benvinguts a tots els que us heu animat a participar a una tarda de juliol a seguir aquesta webinar de la mà de microgestió. Ara, a continuació, la meva companya, la Marta, us presentarà tant els nostres dinamitzadors, la nostra parella habitual, aquest luxe de dinamitzadors que tenim, i així com encara és un cartell de molt de luxe, molt interessant, amb els ponents que tenim aquesta tarda. Per parlar de famílies connectades, hem pensat que era molt important dedicar aquesta webinar a parlar de les famílies, a parlar d'aquest paper tan fonamental que tenim, evidentment, amb l'educació dels nostres nens i joves, però també d'aquest tema que hem estat tractant aquests dies de la competència digital, de l'educació digital. Marta, et passo la paraula i presentes els nostres ponents. Gràcies. Hola, bona tarda. Pels que us connecteu avui per primera vegada, aquesta és la tercera parada d'un cicle, d'una iniciativa que vam començar per donar veu, diguéssim, a totes les parts implicades. Hem assegut amb els especialistes tècnics, hem donat la veu als professors i avui tocava donar la veu a les famílies. I per aquest motiu tenim una taula avui, estem molt agraïts, ho tornaré a repetir perquè ho parlàvem abans d'entrar, tenen una agenda molt intensa aquests dies i van acceptar la proposta i des de microgestió i des de part de tot l'equip que estem organitzant les jornades us volíem donar les gràcies. I passo a presentar-los sense més, que avui tenim una tarda per parlar de moltes coses. Llavors, avui tenim el gran honor de tenir a la taula a la Marta Camacho, que com sabeu és la directora general d'Innovació, Recerca i Cultura Digital del Departament d'Educació de Catalunya. Gràcies, Marc, per estar aquí aquesta tarda. Tenim a l'Anna Ramis, que és mestra i pedagoga i formadora de docents i assessora de centres educatius i d'equips de famílies. Anna, un honor també. Bona tarda. I finalment tenim en Lluís Vila, que és el president de FAPAES en representació a les famílies pares i mares. Lluís, gràcies per estar aquí aquesta tarda. Bona tarda. I en fi, per part meva dono la paraula als nostres dinamitzadors, que com ja sabeu els que heu anat seguint tot el viatge i pels que no els introduïm, tenim amb nosaltres el Daniel Amo. Bona tarda, Dani. Bona tarda. I tenim en Miquel Àngel Prats. Bona tarda, Miquel Àngel. Bona tarda. I així que us cedeixo el torn de paraula i aprendre tots aquesta tarda moltíssim. Gràcies a tots els que esteu aquí. Gràcies, Marta, Manel, en microgestió i sobretot el i les ponents, en Lluís, l'Anna i la Mar, que ens il·lustraran de molts temes i de la seva expertesa i també gràcies a en Miquel Àngel per la seva expertesa en dinamitzar, que jo almenys n'estic aprenent moltíssim. I aquesta sessió, aquest webinari, el partim en 3 parts. La primera, on comentarem d'on venim, aquesta situació i què ha succeït amb les famílies i tot el rebombori tecnològic, a on estem ara mateix, on som, en aquestes vacances, en aquests casals i tot aquest estiu, i on anem, en aquest futur immediat. Cadascuna d'aquestes sessions es dividim, donarem pas i veu als diferents ponents en aquest ordre. Primer donarem la veu a l'experta, que és l'Anna Ramis. Després farem pas a les famílies, de mà d'en Lluís, i finalment donarem veu a l'administració, de mà de la Mar Camacho. Cadascú tindrà 5 minuts en cadascuna d'aquestes 3 parts i animar moltíssim els participants i les participants
a dir la seva, a fer preguntes, a fer comentaris. Teniu disponible el xat i a nosaltres, en Miquel Àngel i jo, intentarem coordinar i filtrar aquestes preguntes perquè arribin als ponents i li podem donar resposta. Per la meva part, res més, no em vull entretenir més. Sé que en Miquel Àngel té moltes més paraules, així que Miquel Àngel, endavant, i a partir d'aquí comencem. Molt bé, moltíssimes gràcies, Dani, i també gràcies a Microgestió, en aquest cas de la mà de la Marta i el Manel, i com no també agrair la presència aquí, en aquest cas de la Mar, de l'Anna i del Lluís, així com de tots els que en aquests moments també ens segueixen, en aquests moments que són gairebé ja 32 persones aproximadament en línia. Quan vam estar preparant aquesta aturada, com deia en aquest cas del viatge des de Microgestió i conjuntament amb el Dani, ens vam plantejar un dels agents més importants a la comunitat educativa, que eren les famílies. I en aquest sentit volíem, prèviament, fer una petita introducció que tenia a veure amb què és el que havia pogut passar o què és el que ha passat. Bona part d'alguns dels estudis que han sortit recentment i des d'aquí convidem també a que el públic pugui anar a la Fundació Ferrer i Guàrdia, que pugui veure aquests darrers informes sobre bretxes digitals, que són força interessants, acaben esmentant que hi ha aquestes tres escletxes de primer ordre, de segon ordre i de tercer ordre. La de primer ordre, que és la que anomenem com d'accés, en el que es parla com les famílies o en aquest cas els usuaris han tingut dificultats, en aquest cas per poder arribar a tenir, en aquest cas, dispositius. La realitat també t'acaba dient que tenim un 90 i pico % molt elevat de famílies que acaben tenint dispositius i d'accés i, per tant, en el cas de la bretxa de primer ordre s'acaba molt sovint solventant gràcies a que l'administració pública, i després la Mar també ens ho podrà gairebé explicar, acaba cedint i distribuint, en aquest cas, la dotació tecnològica. Però la que és realment preocupant és la que anomenem la de segon ordre, que és aquella bretxa en la qual un cop arriba el dispositiu a casa, què és el que succeeix amb les famílies i, per tant, quina és la competència digital que tenen aquestes famílies, què és el que està succeint amb aquestes habilitats i amb aquestes destreses que tenen, com se les ajuda, de quina manera es poden posar al dia. Per tant, tenim un dels agents en aquests moments realment tocats, i és aquí on volíem fer incís. En aquest sentit, aprofitar avui per poder parlar amb elles i que ens diguin això, precisament, què és el que ha succeït, en aquests moments on som i, en aquest sentit, cap on anem. I per això contem amb aquestes tres persones expertes. Escolteu, sense més dilació, jo gairebé convidaria ja que en aquest primer torn poguéssim preguntar-li, Anna, exactament com des de la teva visió, des de la teva mirada com a experta, has pogut percebre, has pogut veure les famílies en aquest període, en aquest cas de confinament i amb l'ús de la tecnologia. Moltíssimes gràcies. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies, Marta, Miquel, organitzadors. Doncs aportar en 5 minuts aquesta mirada de què ha passat amb les famílies durant aquest confinament. Jo vaig demanar amb una colla de centres que voluntàriament m'anessin enviant una mena de rapport setmanal de com us ho esteu fent, perquè a mi em servia per anar tenint contacte amb centres diversos arrel del territori i alguns ho han anat fent de manera molt sistemàtica, altres se'ls ha menjat la feina. Però sí que jo el que m'he adonat, i ho comparteixo aquí amb vosaltres, són fonamentalment 3 coses del que ha passat a casa amb aquest confinament. Una, que els pares i les mares, més que mai, s'han configurat com a col·laboradors necessaris perquè es produís aprenentatge. Sempre ho són, perquè els pares i les mares, els infants els porten integrats emocionalment i l'educació rebuda des que són molt, molt, molt petits fa que portem el pare i la mare dins. Però ara, amb el confinament, el pare i la mare, si els nens eren d'infantil i havien de fer una connexió setmanal, no la feien els nens, evidentment la feien els pares, si els nens eren de primària i calia posar al seu abast
doncs teníem 2 dispositius a casa i amb un teletreballava un dels adults, doncs l'altre s'alliberava perquè el nen, la nena pogués tenir connexió. I els pares hem estat col·laboradors necessaris a tots aquests nivells, tant per facilitar eines, programes, un espai, perquè a l'habitació de les criatures hi ha 2 lliteres i no podia el més gran de secundària conviure amb el d'infantil, hem habilitat la taula de la cuina per poder fer xats, ens hem donat torns perquè no podíem utilitzar tots internet alhora mentre uns treballaven i el de secundària o batxillerat feia. Per tant, han estat col·laboradors necessaris. Han estat col·laboradors necessaris perquè han establert o han ajudat a establir horaris, rutines i dinàmiques de treball. Això que al principi semblava, jo vaig fer una xerrada quan portàvem 3 setmanes de confinament i deia, va, com ho fem per encarar que això ja s'acabi bé? I després vam veure que ni 3 setmanes ni... Aleshores, com hem ajudat els pares a crear, que això també ajuda a l'aprenentatge. I després, com hem creat alternatives entre nosaltres, entre famílies, i jo destaco aquí una cosa molt allunyades d'aquell costum que després me'l carregaré, que és el famós i tòpic grup de WhatsApp de papes i mames que es passen els deures del meu fill per demà. És a dir, hem creat dinàmiques d'ajuda entre famílies que s'han allunyat, i després quan parlem del futur, aquest serà un puntal, s'han allunyat de, digue'm quin exercici toca demà de mates. Jo crec que això també ha estat una bona manera d'apropar-nos, les famílies, als aprenentatges que havien de fer els fills. Això seria un tema, és a dir, hem estat col·laboradors. L'altre, que els pares i les mares ens hem adonat de com és de fonamental llegir i entendre el que es llegeix. Perquè per molt que els nostres fills es connectessin telemàticament, moltes coses acabaven arribant amb missatge escrit per pantalla o amb document escrit que anava per una xarxa o altra. I aquí molts pares i mares que els hi semblava increïble, que no sé què m'expliques, tutor, quan dius que el meu fill no acaba d'entendre o no se sap fer entendre, perquè tan important com llegir i entendre és parlar o escriure i fer-se entendre, ara els pares i les mares ens hem adonat en directe de com és d'important això. Per tant, aquest serà un altre puntal. Com és d'important llegir i entendre, parlar i escriure i fer-se entendre. Tinguem eines entremig que ens connectin d'una manera o una altra o estiguem en una aula normal i corrent. I després una altra cosa que crec que els pares i mares ens hem adonat, que si estava una mica confós en aquest confinament, ho hem acabat de veure molt clar, que diferent és l'ús de pantalles i tecnologies que faciliten aprenentatge de les que ens distreuen. I dintre de les que ens distreuen bé, sense crear o anar o tendir cap a addiccions i cap a apostes i cap a coses que no haurien de ser-hi, i les bones distraccions, el veure una sèrie, el posar-nos tots plegats a veure no sé què, el jugar tots junts a un joc que ens ha facilitat no sé qui, o el fer ioga tots junts al menjador a través d'un youtuber que ho fa molt xulo. És a dir, 3 coses, doncs. Els pares ens hem adonat que som col·laboradors necessaris, ho hem estat durant el confinament, jo crec que el curs que ve hem de tenir-ho en compte. 2, és important, molt important, que els nostres fills entenguin el que llegeixen i se sàpiguen fer entendre. I 3, que diferent és les tecnologies, que sí que n'hi ha algunes que per aprendre faciliten coses que són molt divertides. Hi ha nens d'infantil que m'han explicat anècdotes delicioses, que ara no tenim temps, i nens de primària que s'ho han passat molt bé jugant a coses fantàstiques. Però que diferent és les tecnologies per aprendre, les tecnologies per distreure's. Molt bé, Anna. Molt interessant aquests matisos. Si us sembla, donem pas en Lluís. Sí, jo segueixo el discurs de l'Anna, està absolutament encertat. Jo potser faria una prèvia que seria una mica d'on venim i tenir una mica... És a dir, un tema és el Covid i el confinament i un altre és el que hi havia abans del Covid i el confinament. Aquí estaven coexistint 2 sistemes d'ensenyament, un sistema d'ensenyament molt més tradicional basat en llibres i basat en un control que els pares tenien molt après, perquè és el que majoritàriament portàvem fent a l'EGB, al BUP, etc., que són els que som ara. I un altre és
tota aquesta part més digital i aquesta pedagogia més digital. No? Llavors, aquí jo penso que els pares de cop s'han trobat amb que tenien que entendre una mecànica i una metodologia que no era exactament la que ells estaven acostumats. I llavors és on coincideixo molt bé amb l'Anna, que hem hagut d'aprendre tots. I els pares han hagut de ser no només col·laboradors necessaris, l'altre dia deies una cosa molt interessant, que era capitalitzar aquest actiu, no? Fer-se propi aquest sistema que potser per alguns era desconegut, per altres era conegut però no aplicat en el món de l'educació, i han hagut entre tots sortir-nos-en una mica, perquè això ha vingut tant de cop que crec que ningú estava prou preparat. Per exemple, en el meu cas, jo aquí tinc dos barrets, amb el de FAPAE, la Federació d'AMPAs de Secundària, i com a 4 cantons, nosaltres amb els 4 cantons fem tota l'educació amb iPads, amb microgestió. Vam començar fa 5 o 6 anys i hem vist l'evolució i estem avesats a treballar amb això, però també ha vingut de nou. Per tant, ha estat una cosa sobtada per tothom, que tothom ha hagut de fer un gran esforç per tirar-ho endavant. Estem parlant de bretxa digital, sí, és cert, hi ha bretxa digital. Sé que des de l'administració s'han fet esforços, amb el director general de Famílies hem estat molt en comunicació, parlant moltíssim, intentant de donar un cop de mà. Les AMPAs són molt necessàries, les AMPAs AFAs són molt necessàries, perquè al final moltes vegades som els que tenim més proximitat amb aquestes famílies, no? A part dels professors, però sí que ho hem treballat moltíssim. Llavors, el que hem vist és que aquesta situació ens ha desbordat en certa manera a tots, però ens hem sabut adaptar. Al final, crec que no ha anat tan malament, tot i que potser les coses es podien haver fet diferent i es podien haver fet d'una altra manera. Però, en resum, satisfets, entre cometes, perquè en un període molt curt de temps, moltes famílies han sabut adaptar-se i han sabut agafar el ritme. Moltíssimes gràcies, Lluís. Mar, quan tu vulguis. Bé, bona tarda. Gràcies. També m'afegeixo els agraïments per convidar-me avui a ser aquí amb vosaltres. Bé, jo aportar la mirada de l'administració respecte a aquest àmbit de les famílies i de la connexió de les famílies. En primer lloc, situar també una mica l'aposta del departament, l'aposta estratègica per impulsar la cultura digital, no a partir del Covid, sinó ja en el moment en què es va generar fa 2 anys la Direcció General d'Innovació, Recerca i Cultura Digital. Va ser abans previ a la irrupció del Covid, que a finals de l'any passat, al desembre del 2019, vam presentar arreu de Catalunya el Pla d'Educació Digital, que, com sabeu, ja era una aposta que volia visibilitzar aquesta ambició per part de l'administració, per part de la Conselleria, d'avançar cap a aquesta transformació digital del sistema educatiu, capacitar digitalment tant alumnat com professorat i també avançar també cap a aquesta idea de la que parlen les grans institucions internacionals dels centres digitalment competents. Òbviament, tot això, quan el vam dissenyar per primera vegada i així com el vam presentar, era un pla que tenia una mirada de llarg plaç, era un pla que es volia desenvolupar al llarg de 5 anys, perquè sabíem en aquells moments que el grau de maduresa dels centres educatius de Catalunya no era el mateix, que el grau de maduresa digital o el grau de capacitació digital docent del professorat no era el mateix i, per tant, calia fer algunes accions importants. I així estaven previstes, dissenyades per dur-se a terme al llarg de tot aquest temps, òbviament acompanyant totes aquestes accions d'una transformació digital que tenia més a veure amb la infraestructura de les escoles i els centres educatius, que també havien de funcionar i havien de permetre un funcionament en l'àmbit digital, que això plogués totes aquelles accions educatives que es volien fer també. Dit tot això, ens apareix aquest Covid en el mes de març, d'un dia per l'altre hem de tancar les escoles, no es té temps a reaccionar, no es pot entrar a les escoles a recollir els ordinadors, no es pot fer repartiment d'ordinadors pels nens i nenes
que potser a casa seves no en tenien, etc. I el que ens fa veure doncs, aquest moment d'emergència educativa, no? que tota aquesta època, totes aquestes setmanes i mesos que hem passat confinats a cases nostres, on els centres educatius han hagut de donar continuïtat al procés d'aprenentatge, doncs, òbviament, el que ens han fet veure doncs, són algunes lliçons que hem entès, que n'hem pres nota i que doncs, jo puc enumerar i alguns de vosaltres ja n'heu parlat. S'ha evidenciat una bretxa digital, òbviament, una bretxa que ja sabíem que hi era, però és una bretxa molt latent i, per tant, primer, tant en termes d'accés com després també en termes de capacitació digital de les famílies, s'ha dit abans. Però, per altra banda, també se'ns ha evidenciat doncs, que el que us deia abans, no? Que els centres educatius i el professorat doncs, no estava en el mateix moment per donar continuïtat a aquest procés. Hi ha centres, abans ara acabeu de mencionar l'exemple dels 4 cantons, no? Hi ha centres doncs, que ja havien fet la seva aposta per avançar en aquesta transformació digital i, per tant, aquests centres doncs, han pogut donar continuïtat d'un dia per l'altre gairebé perquè realment ja tenien la línia de treball així, però hi havia molts centres que no tenien línia de treball digital i tenien projectes metodològics excel·lents i projectes educatius de centre boníssim, però no tenien una línia digital. Què va passar això? Doncs que d'un dia per l'altre nosaltres en 3-4 dies, una setmana màxim, vam dotar 800 centres amb un entorn virtual d'aprenentatge perquè poguessin almenys allotjar, es pogués facilitar la comunicació amb les famílies també i sobretot doncs, tant alumnat com professorat doncs, tingués un espai on compartir i on allotjar doncs, tot allò que es volgués comunicar, les activitats d'aprenentatge, etc. Això per una banda. D'altra banda, què ens ha passat a les cases? Doncs que les aules, no? Que ha estat l'escola que ha entrat a casa i això no havia passat mai. I doncs, això, òbviament, el que ens ha fet és que tots visquéssim que tots haguéssim d'aprendre, no? N'haguéssim d'aprendre d'aquesta situació, perquè era una situació absolutament desconeguda, uns escenaris totalment incerts i les famílies doncs, aquí han hagut de visibilitzar també i d'implicar-se molt doncs, en aquest procés d'aprenentatge dels nens i les nenes, no? Per acompanyar-los i sobretot doncs, per mantenir aquesta comunicació amb les escoles, que les escoles doncs, per la seva part i el professorat, els tutors, les tutores doncs, també han intentat de donar aquesta continuïtat que és la que mereixíem. Això més o menys és aquest panorama en el que ens trobem ara. També respecte a la bretxa dir que el departament en el seu moment doncs, va fer una detecció molt ràpida per tal d'intentar comptabilitzar tot aquell alumnat doncs, en situació de més vulnerabilitat perquè pogués tenir accés sobretot a dispositius i també connectivitat, però també ens ha passat que també tenim evidències i ara també s'estan publicant molts estudis molt interessants internacionals on es parla de tot aquest paper doncs, que s'ha tingut per part d'aquest acompanyament de les famílies en el desenvolupament en aquesta continuïtat, en donar continuïtat al procés d'aprenentatge de l'alumnat, que realment ha estat molt divers i en aquells casos més vulnerables, doncs, òbviament, com més vulnerable és el context, menys capacitació digital hi ha hagut dins la família i, per tant, menys acompanyament i, per tant, doncs, més desconnexió. Nosaltres, quan parlem de l'alumnat connectat a l'escola, no parlem només d'un alumnat connectat digitalment, sinó connectat realment emocionalment i també connectat amb els companys i connectat amb allò que estava fent. I sí que és veritat que hi ha hagut alumnes que no han estat el suficientment connectats. Després parlarem de com encarem tot això de cara al curs vinent i en parlarem més. Però realment aquest és el gran repte que abordem de cara a l'inici del curs vinent. Molt bé, moltíssimes gràcies, Mar. Dani? Sí, gràcies. Mar, Anna i Lluís, de fet queda evident el factor fonamental de les famílies i com aquesta inclús bretxa digital ens n'hem sortit i força bé. Com a pregunta dels participants, en Gerard Vilanova comenta el següent. Diu, escletxa digital, entre parèntesis, falta de dispositius o connectivitat, o escletxa social, falta de disponibilitat o capacitat. Jo penso que la Mar ho acabes d'exposar ara mateix. No sé si vols ampliar alguna cosa, potser en Lluís i l'Anna voleu comentar alguna cosa més. És cert que hi ha hagut una bretxa digital, però també hi ha hagut una escletxa social?
Sí, qualsevol dada. bueno, per comentar una mica, no? Sí, la bretxa digital hi és, tanmateix moltes famílies acaben tenint un dispositiu connectat a internet. Una altra cosa és les habilitats per fer-ho servir i perquè tingui un ús educatiu i connecti amb l'escola. De tota manera, trenco una llança en favor de que hi ha molta diversitat. És a dir, sí que hi ha famílies amb dificultats d'accés a internet i amb, per exemple, la dificultat de no dominar cap de les dues llengües d'aquest país ni tal, però sí que, pel que jo conec d'una escola que he estat seguint de l'Hospitalet, amb molta família immigrant, hi ha un interès tan gran en que els seus fills progressin i aprenguin i creuen tant en l'escola, determinats col·lectius d'alguns països o d'alguna determinada cultura, que han estat fent un esforç enorme perquè amb vivendes molt petites i amb només un aparell, tots els nens de la casa poguessin tenir el seu moment de connexió i arribessin a l'escola. I pares i mares que han perseguit adolescents perquè, havent-hi aquesta bretxa, superessin aquestes distàncies. Sí que és veritat que després hi ha hagut nois i noies i nens i nenes que els hem perdut, que els centres deien no en tenim cap contacte i no en sabem res. Això és trist. Però tampoc ho posem tot en el mateix sac. És a dir, la gent amb menys poder adquisitiu i amb més bretxa digital són els que s'han desocupat o desentès. No, jo crec que aquí també hi ha diversitat. Hem de poder posar l'accent aquí, diria. Molt bé. Lluís? No, també coincido una mica amb l'Anna. El que passa és que de sempre aquesta escletxa per arribar a certes famílies és molt complicat. Moltes vegades les famílies costa molt de treure-les. Estic parlant de secundària. A secundària costa moltíssim atreure les famílies cap als instituts o que participin. Llavors, quan hi ha una situació com aquesta, sí que les famílies intenten implicar-se, però a vegades nosaltres també tenim instituts que ens han dit que hi havia famílies que estaven completament desaparegudes. I no tenen per què ser perfils molt complexes, de famílies complexes. Famílies molt normals que havien desaparegut absolutament. Jo crec que potser el context és aquest, no? Secundària sembla que els pares o les famílies que haurien d'estar més a sobre dels seus fills i filles sembla que desconnectin una mica. Com que ja són grans, no hi estan tant. Però vaja, jo penso que en el context aquest precís del Covid, doncs el que ha pogut o el que ha volgut sí que s'ha implicat moltíssim i hi ha hagut gent que ha desaparegut. Això és així. Molt bé. Marc, si vols afegir alguna qüestió, alguna darrera qüestió, passaríem, si voleu, a la següent, que tindria molt a veure allà on som. On creieu que, a tenor del que ha succeït, on tenim a les famílies? On som? Què creieu que necessiten en aquests moments les nostres famílies? Ara, en aquests moments, en ple juliol. Estem a 13 de juliol i, per tant, on les tenim situades a totes? Seria fàcil descriure-ho probablement amb una paraula, però ens interessaria també que ens poguéssiu explicar quina és la vostra mirada al respecte. Anna, si us plau. Doncs, jo entenc que aquest any les vacances, que és on estan ara situats els alumnes, són diferents de les vacances habituals, perquè estem en condicions de llibertat restringida, no? No només perquè en algunes comarques està més restringida el moviment, sinó perquè, degut al Covid i a les pors i a la prudència que hem de tenir tots, doncs potser nois i noies que haurien anat de casals, de convivències, de campaments, doncs això no hi han anat tant i, per tant, els tenim més a casa, tant sigui a casa el lloc habitual com el lloc de vacances, però són unes vacances diferents. I això ens aboca a un ús de més pantalles encara. És a dir, a les distraccions digitals i online, com que em dius que no surti tant, doncs ja està, estic a casa, no? Ja estàs content. És la resposta típica de l'adolescent. Aleshores, què els aconsello jo als pares i mares? Doncs ser més proactius i menys reactius. Què vol dir això? Que ens ho hem de veure venir. És a dir, oi que ja ho sabem, que les pantalles serà el refugi comú? No volies que estigués a casa, doncs ja hi soc. Dius que em quedo tancat i no parlo amb ningú. No, si tinc el joc online i parlo amb els companys de classe.
Per tant, hem de pensar què proposem i com interaccionem amb els nostres fills perquè aquesta proactivitat, perquè el reaccionar a el que els fills fan normalment és reaccionem malament, perquè reaccionem quan ja n'estem fins al capdamunt i quan ens falta molta serenitat. En canvi, ser proactius, parlar-ho amb la parella, si el tenim o la tenim, i parlar-ne amb altres pares i mares seria l'adequat. Aleshores, per concretar, si són petits, fins a 8-10 anys, qui decidim som nosaltres. Sí que pots pactar amb els fills si 10 minuts o 15, o si ho veuràs al matí o a la tarda, però mentre són petits jo diria que la responsabilitat és nostra, del que es veu, del que es fa, del que es juga, de si ho fas dins, fora, telemàticament, amb veïns, la responsabilitat és nostra. I jo dic posar una quota de pantalla, una quota estival de pantalla. I això inclou tot, jocs online, ioga del youtuber que estàs seguint, per posar-ho suau, d'algun youtuber que estàs seguint, el que vulgueu. Pantalla total ha de tenir una quota de minuts i, a més, no molts minuts seguits, perquè la trampa de he estat jugant al Fortnite i ara vaig a fer el ioga amb el youtuber i ara segueixo fent deures connectat, no cola. És a dir, hem d'anar fent fragments d'altra cosa. Per tant, decidir a partir dels 8, 10, 12 anys pactar, però pactar vol dir que nosaltres ja tenim un criteri, que no ens sotmetrem honestament a xantatges emocionals, ni els pares dels fills ni els fills dels pares, crear unes normes d'estiu, unes condicions d'accés, i aleshores jo diria unes condicions de vivència lúdica d'estiu que incloguin apagar el wifi de casa a determinada hora, i això també va bé per nosaltres els adults, a partir de certa hora desconnectem el wifi. Per què? Perquè estem d'estiu o estem de vacances i, evidentment, no deixar aparells connectats a l'habitació dels infants, nens o adolescents durant la nit, perquè si hi ha vegades durant el curs hi ha partides que s'acaben molt tard, per dir-ho molt finet, doncs durant l'estiu això hem de controlar perquè com que no tinc la necessitat de demà anar a llevar-me d'hora per anar a l'institut, això s'ha de controlar. I aleshores jo diria que la tasca fonamental és predicar amb l'exemple. Si a nosaltres ens veuen constantment o teletreballant o quan deixem de teletreballar, whatsappejant o fent el que sigui sempre connectats, doncs som un mal exemple. Aquesta quota també s'ha de referir a nosaltres. I per últim, què podem fer durant les vacances? No parlar malament ni dels mestres ni de l'escola, ni dels instituts. Que no surti de la boca dels pares de aquest any ha sigut un desgavell, ja veuràs l'any que ve, segur que no se'n surten, no sé les vacances que fan a sobre no sabran què han de fer l'1 de setembre. Que no surti mai de boca de pares el parlar. Això no hauria de ser mai, oi? Però ara, que les circumstàncies són més remenades i més incertes, que no surti de nosaltres. Si els fills ens pregunten què farem al setembre, doncs allò que digui el director o la directora del teu centre. I si no s'aclareixen, què? Doncs ja veuràs com s'aclareixen perquè tenen capacitat per aclarir-se i s'acabó. Vull dir que seguir parlant bé de l'escola és una bona manera de mantenir la connexió amb l'escola o amb l'institut, vull dir. Molt bé, moltes gràcies, Anna. 2 qüestions que jo crec que són fonamentals en aquestes qüestions que ens has donat. La primera, crec que és bàsic, l'autoritat moral. No exigim res que nosaltres no puguem fer. És a dir, jo crec que és un dels principis bàsics de l'educació. És a dir, en aquest sentit, si no som capaços nosaltres de tenir una certa exemplaritat amb els recursos tecnològics i amb els dispositius, amb prou feina probablement ho podrem demanar o exigir a la nostra canalla, a la nostra mainada. Per tant, d'entrada aquesta és la primera. I una altra qüestió que valoro molt que hagis anomenat, Anna, i que t'ho agraeixo moltíssim, és el pensament positiu. Crec que en aquests moments ens hem d'omplir de pensament positiu i, per tant, excel·lent aquesta reflexió que feies al voltant de dir, escolta'm, qualsevol pensament que sigui al voltant de l'escola, parlem-la bé, projectem cap al futur, tinguem pensaments bons, no? Crec que en Carles Capdevila era un gran d'aquests representants al voltant d'aquestes qüestions del pensament positiu, no? D'aquest pensament bo, maco, bonic, de la passió, no? Que et fa pensar bé i que ajuda als altres també a encomanar aquesta passió per educar, mai més ben dit, no? Lluís. Sí, bueno, nosaltres pensem que estem en un moment d'empoderament digital, que la gent ha començat a veure lo important que era poder gestionar aquestes competències
Gestionar aquestes competències no enteses amb dominar el programari, enteses amb saber com gestionar els espais, les eines, els recursos i els tempos, que deia l'Anna, que és molt important. A secundària, sobretot amb l'alumnat de tercer, quart i de postobligatoris, el del tempos és molt difícil d'imposar, és molt difícil. No sé, si tens una fórmula te la comprem, perquè és molt complicat. No, en tot cas, pensem que ara és un moment molt important, no només durant l'estiu, també durant l'inici del curs que ve, d'ajudar moltíssim, moltíssim els pares a empoderar-los amb aquestes competències. No enteses com saber fer anar a l'ordinador, enteses amb com saber gestionar de la manera que estan funcionant els seus fills. Perquè, insisteixo, la majoria de nosaltres venim d'una educació que no té res a veure amb la que hi ha ara, amb un paradigma totalment diferent, on hi havia uns llibres, on hi havia una agenda, on hi havia unes llibretes, on hi havia uns deures. Tot això ha canviat, tot està al núvol. Com arribem al núvol? Com entrem a saber què està fent el nostre fill i per què el nostre fill està fent això i no està fent una altra cosa? Llavors, penso que és molt important transmetre i que els pares entenguin tot això. Penso que la clau està en que els pares siguin capaços de gestionar aquestes eines. Moltíssimes gràcies, Lluís. Fixeu-vos que acabem tractant tot el tema més aviat també d'aquesta competència instrumental i que els pares també estiguin al cas d'aquest ecosistema, no? És a dir, si els pares no estan dins d'aquest ecosistema, amb prou de feina podrem també comprendre el que es cou, no? Marc? Miquel Àngel, perdona, només un incís. Fixa't que deia l'Anna al principi que els pares eren col·laboradors necessaris. Col·laboradors necessaris vol dir que han d'estar implicats al 100%. No val que de tant en tant anem a fer una ullada i hem de ser allà al costat. Està clar. Marc? Sí, jo molt d'acord en la línia tant del que deien l'Anna com el Lluís. Preguntaves abans, Miquel Àngel, doncs, les famílies on les tenim ara i les famílies jo, tot i que no és el meu àmbit de la direcció general nostra, tenim una direcció especial en el departament, que és la d'atenció a la comunitat educativa, però el seu director em va dir vés i tu perquè parlarem més d'aquesta part de connexió de les famílies, com les mantenim connectades i com fem que es connectin aquelles que no ho estan, entenent sempre això, aquesta connexió més enllà de l'àmbit estrictament digital, sinó una connexió real, que òbviament té molts més matisos. I jo penso que a les famílies ara mateix el que els preocupa és saber què passarà, no? Què passarà al setembre, com serà aquest inici de curs, com seran les classes, quines mesures anirem seguint, no? Però clar, nosaltres, això és una informació que ara mateix no la disposem i per tant és molt difícil proporcionar orientacions en els centres educatius per tal que vagin preparant-se, tot i que s'ha fet, preparant-se per aquest inici de curs, que serà un inici de curs absolutament insòlit, en el que ens podem trobar, ja veieu la setmana passada, o sigui, el context que tenim avui no té res a veure amb fa 10 dies, que i ara ja tenim tota una zona important amb molta gent ja confinada. Per tant, aquí en molt pocs dies poden canviar aquests escenaris i el que hem d'estar preparats nosaltres és perquè siguem sota l'escenari que siguem, tant les famílies com els nois i les noies, com el professorat, com el centre educatiu, com tothom es senti còmode perquè sap que té aquella preparació, aquell grau de preparació que potser quan ens vam confinar per primera vegada no teníem, però que ara aquest temps ens permet fer una anticipació i preveure tots aquells reptes i aquelles mancances que no havíem pogut suplir la primera vegada. Per tant, òbviament, l'escenari pot ser un escenari de moltíssima normalitat, que és el que esperem tenir tots, màxima normalitat, màxima presencialitat, màxima seguretat, que és el que sempre diu el conseller nostre, però pot ser que hi hagi unes etapes o unes casuístiques especials on els centres no puguin garantir en cas d'un enduriment de les mesures de seguretat per tal que els nens i nenes puguin estar a l'escola, però que realment no es pugui fer amb les condicions previstes, que des del centre educatiu es puguin facilitar tots aquells mecanismes d'aquesta educació híbrida tan famosa que està molt vilipendiada, però que hem de defensar perquè és una educació de moltíssima qualitat.
I en això i en aquesta línia és en la que estem treballant nosaltres, no? Sobretot com acompanyem els centres educatius, com acompanyem a les famílies en cas d'un possible confinament, un confinament parcial, un confinament, per exemple, o la implementació, davant d'una implementació d'unes mesures més estrictes de les que tenim ara, doncs com abordem aquests escenaris d'aprenentatge amb els que no hem treballat mai, però que pot ser que els tinguem presents. I en aquest sentit, doncs, així és com estem treballant ara nosaltres, no? Per tant, l'apoderament de les famílies en aquest context és importantíssim. Abans us parlava d'aquell pla d'educació digital que vam presentar el 2019, al desembre, que l'hem hagut de canviar tot i l'hem hagut d'escurçar perquè moltes de les accions ja es van produir per si soles. Per exemple, com us deia, aquests 800 entorns de virtuals d'aprenentatge que els centres, doncs, tots aquells centres no en disposaven, ara ja el tenen. Per tant, és una acció que ja ens ha caigut, perquè ara ja els tenim a tots. Ara podem dir que tenim el 100% de centres de Catalunya que tenen l'entorn virtual d'aprenentatge, no? I l'han hagut de fer servir tots. Per què? Doncs perquè hem tingut aquesta emergència a sobre i, per tant, doncs, com que ja hi hem començat, doncs, hi seguirem treballant. I respecte a les famílies, doncs, en el pla, que això no estava contemplat i és una lliçó apresa, per exemple, d'aquesta que ens ha deixat aquesta pandèmia, que abans ho deia la Marta a l'inici, no? Que ens la mirem també com una pandèmia, òbviament, que ha causat moltíssim dolor i ha causat moltíssimes pèrdues i, òbviament, això no es pot fer marxa enrere, però sí que hem d'entendre nosaltres també com una oportunitat per avançar, per progressar, i tot allò que ens ha permès fer aquest pas cap endavant, sobretot que no es produeixi una involució, no? I en aquest sentit, dir-vos que de cara al curs vinent es contempla també oferir des del Departament accions de sensibilització cap a les famílies, però de manera així oferint cursos massius de formació en línia també i també treballant amb aliances, amb entitats i associacions, sobretot perquè aquesta competència digital de les famílies també pugui arribar al màxim de famílies i que aquestes famílies també puguin donar resposta a aquestes necessitats i inicialment també puguin cobrir les seves pròpies, no? Quan parlem de la competència digital l'entenem també com una competència digital clau per la ciutadania, no només pels nens i les nenes, no només en l'àmbit estrictament educatiu, sinó que ja és una competència clau per tothom, no? Europa, la Comissió Europea, així ho determina. I en aquest sentit, també destacar potser algun aspecte positiu, que és que parlant, nosaltres hem parlat amb molts alumnes també, molts nois i noies, i tot i que ens han fet arribar moltes queixes i moltes coses que podríem millorar i que les hem recollit perquè realment està molt bé que siguem molt crítics amb tot allò que no ha anat bé, però han dit algunes coses també molt interessants, com per exemple que amb ells el fet de treballar a distància, treballar des de casa seva, els ha fet veure o els ha fet aprendre també a regular el seu propi aprenentatge, i això és molt bo. Un nen, parlàveu abans dels tempos, no? Doncs si un noi i una noia ha sabut aprendre en un moment com aquest, no? I ha sabut arribar a un procés de dir, escolta, jo tinc això, m'ho gestiono d'aquesta manera, m'organitzo així, sense que ningú m'ho digui, això és una competència boníssima i és una competència que també és l'aprendre a aprendre, no? Com regulem el propi aprenentatge. Això és una cosa bona que hem de posar també en valor i després també tota la feina que ha fet el professorat. Jo aquí estic molt d'acord amb l'Anna amb el que deia al començament. S'ha de posar en valor molt, molt, molt perquè aquí gairebé tothom s'ha deixat la pell, la gent ha treballat moltíssimes hores per arribar. Sabem d'algun cas que en els primers moments de confinament centres amb molta complexitat que anaven a la farmàcia del barri a deixar uns materials perquè les famílies poguessin anar allà a recollir-ho. Vull dir, moltes iniciatives de molta solidaritat, de molt companyerisme i de fer molta xarxa. I això jo penso que també ho hem de destacar perquè és una lliçó positiva que ens surt d'aquesta pandèmia que hem estat vivint i que encara patim ara, malauradament. Efectivament. Moltíssimes gràcies, Marc. Dani, em penso que tenim alguna qüestió a comentar, oi? Sí, tenim dues participants que han fet dues preguntes molt interessants, una en relació a les plàstics i mòbils i l'altra en relació a l'autonomia d'alumnat. Disparo, De fet, la Maria comenta que és una pregunta per l'Anna, però sentiu-vos lliures de respondre. Diu, i els adolescents d'entre 14 i 17 anys, com posem els límits a l'hora d'utilitzar els dispositius? I posen de parèntesis la Play, les consoles i el mòbil. La Maria diu, treballo molt aquest aspecte, però reconec que és una lluita constant a tota hora.
no sé si podem donar algun consell, algunes directrius o algunes accions per calmar la Maria i gestionar aquests aspectes, no? Sí, jo crec que aquí el que s'ha de fer és pactar. És dir, primer hem d'informar de quin és el que s'està produint quan estàs distraient-te sempre a través de pantalles, des del sedentarisme, el que no bellugues, la mala postura, les lesions a la vista, és a dir, hem d'informar. Passa que si li dius això a un adolescent et dirà ja ho sé, no em ratllis, ja m'ho has dit 1000 vegades, però sí, jo vull que tu sàpigues això i vull que sàpigues que això està lesionant la teva salut, com si ara et dediquessis a prendre, no sé, aquests productes que prenen els que van al gimnàs i volen muscular molt, doncs això als 15 anys jo t'ho he de desaconsellar perquè no pot ser, no t'ho deixaria fer tampoc, no? A part d'informar, llavors el que hem de fer és pactar franges i sempre hem d'estar disposats a que la convivència a casa no sigui sempre un estar de gat i gos perquè no hi ha manera d'entendre'ns i de pactar. Ara, tampoc que perquè no hi hagi baralles acaba fent-se el que l'adolescent acaba imposant. Per tant, hem de poder dir, mira, a mi em sap greu renunciar a això que vull que tu facis, a tu et sap greu que jo no et deixi estar tanta estona, però convivim millor. I llavors que sigui veritat, que la convivència sigui millor, perquè si l'estona que li fas tancar la Play o la Wii, no sé, el poses a fer llegir Homer, doncs et dirà que ho facis tu, clar, pobre Homer, no? Però, és a dir, que sigui veritat, que quan no estem en pantalles estem bé, tant com es pugui. Molt bé. Lluís, voleu afegir alguna qüestió o Marc? No, totalment d'acord amb l'Anna. El problema és, jo crec que cada família és un món i cada adolescent és un món. El camí és el de l'Anna. Ara, després, has de fer més i menys, perquè és el que deia abans, no? Si hi ha una fórmula, la comprem. És molt difícil. Molt bé, molt bé. Escolteu, anem cap a la tercera part, diguéssim, del nostre viatge, que té a veure amb i el curs 2021 què succeeix, no? I, per tant, què necessiten les famílies, què creieu que, en aquest cas, a tenor del que hem viscut, a tenor d'on som ara, quins consells els podem donar? Jo crec que heu donat moltes coses i heu donat moltes orientacions i moltes recomanacions, però de cara a poder-nos preparar, diguéssim, amb força de cara al curs vinent, quines orientacions, quines recomanacions, per tant, cap on anem? Què és el que ens podem més o menys trobar i què és allò que els hi podríeu dir? Anna? Mira, jo donaria unes pistes molt senzilles, no? La primera ja l'ha anomenat també Lluís. Quan dèiem això de capitalitzar el coneixement i l'experiència que les famílies han tingut, vol dir que encara que el curs que ve pogués ser normal, si els docents es pensen que el que hem viscut ja està, passem pàgina i ho oblidem, estem fallant-li a la comunitat educativa i al sistema educatiu en general. És a dir, tots, sistema educatiu, instituts, escoles, comunitats educatives petites, cada grup classe, hem après coses. Per tant, això ho hem de posar en valor i ho hem d'agafar com a punt de partida a l'hora de programar el curs que ve. I ho dic seriosament, quan els experts diuen que caldrà fer una acollida emocional dels infants quan tornin i que no es pot, diguem, obviar «Hola, nois, com ha anat l'estiu?» i no parlar res de les pèrdues, dels dols, de la pèrdua de feina de les famílies, estic dient que hem de poder parlar amb les famílies i aquí les AFAs tenen un paper importantíssim de fer-se escoltar perquè les reunions d'inici de curs i el disseny del curs que ve tinguin en compte les seves experiències, perquè quan es dissenyin unitats de programació i metodologies ja es tingui en compte que segurament seguirem comptant amb les famílies i amb què volen les famílies que seguim comptant. L'altre dia parlàvem amb unes tècniques de les Terres de l'Ebre i dèiem que important seria que escoltéssim les famílies de totes les cultures com viuen el fet de la malaltia i com viuen el fet de la mort. Com han enterrat o no han pogut enterrar o com no han pogut enviar els seus... Doncs això seria important. No sé si s'ha de parlar històries socials o no sé on, però això l'AFA ha de posar uns vocals que capturin aquesta vivència diferent que tenim. Estic dient això quan dic capitalitzar, a part d'aquestes experiències de col·laboradors necessaris. Després, una altra cosa que aquí les AFAs, les AMPAs, tenen un paper molt important és ajudar a controlar les ansietats que la incertesa del moment ens fa tenir.
Llavors, jo crec que les AMPAs, les AFAs han de buscar recursos públics, privats, de sanitat o de serveis socials o de qui sigui, per fer cursos de contenció emocional de pares i mares. Perquè, bueno, ja ho hem viscut una mica imposat, us quedeu a casa sí o sí, però ara el curs que ve això pot ser una mica més estira i arronsa, perquè hi ha una comarca que sí, un que no. Llavors jo crec que hi ha d'haver molta contenció emocional de l'adult, perquè si els adults no sabem estar una mica tranquils dins d'aquestes incerteses, encomanem disbauxa als nostres fills. Per tant, un altre paper important de les AMPAs, reunir, demanar recursos per fer formació emocional a pares i mares, des de l'adolescent que tinc a casa fins a aquest curs que no sé què serà i m'estic mossegant les ungles. I llavors hi hauria com dues coses més. Una, seguir confiant en l'escola, amb l'institut, perquè si porto els meus fills i li he portat fins ara i se n'han sortit en termes de confinament, que no farem el curs que ve, que segurament serà una miqueta millor, doncs seguir-hi confiant i per seguir-hi confiant preguntar, estar en diàleg continuat. Allò que deia jo a l'inici dels grups de WhatsApp. Si una cosa no l'entenem, no sabem per què a tercer han dit que faran no sé què, ho pregunto. I no fer aquestes converses paral·leles que l'únic que fan és fer córrer ànsies i mals rotllos pels camins del WhatsApp de pares. És dir, estar en diàleg continuat vol dir preguntar allò que no entenem. I llavors acceptar que a vegades l'equip docent ens digui per què ho ha dit el departament i punt, que a vegades ha de ser així, o perquè ho ha dit el Departament d'Educació o el de Sanitat, vull dir que haurem de fer cas, o perquè no ho sabem encara, perquè a vegades estem preguntant, bueno, però com ho fareu al setembre? No ho sabem encara, ja està. I al setembre potser ens diran que a l'octubre. Doncs ja està, preguntar i confiar. I en última instància, tot això que estic dient respecte a pares i escola, fer-ho també amb els fills. És dir, contenir les nostres ansietats amb els fills, confiar en que els nostres fills són bons aprenents, cada vegada millors aprenents, han sigut aprenents durant un confinament, i a més preguntar, fer un seguiment de dir, escolta, fill, ara no sé què estàs fent, no sé què em demanes, preguntar, estar en diàleg obert. Fixeu-vos que a vegades els principis més bàsics d'humilitat i honestedat gairebé són els que es contesten amb més franquesa, no? Sobretot amb els infants i amb els adults. No? Lluís? Sí, nosaltres, a veure, de cara al futur, el futur és molt incert a nivell del Covid, no sabem com evolucionarà, si hi haurà confinament, no hi haurà confinament, si es podran fer classes normals, no es podran fer classes normals. El que sí que és cert és que el futur serà cada cop més digital. Això està clar, això no ha vingut aquí com una moda, no? És algo que ha vingut per quedar-se, per implantar-se i per anar a més. I a més, també creiem, i fa temps que ho estem parlant i ho estem demanant, que l'educació té que ser més per competències que no pas per currículum. Si entrem dins d'un entorn digital on la memorística té molt poca força, haurem d'anar a buscar més les competències. De fet, la directora general abans ho apuntava, no? Que s'havien donat compte que algunes competències es havien desenvolupat molt més. Tornant al que deia l'Anna, és cert, des de les AFAs haurem de reforçar molt la nostra interacció amb les famílies, això està clar. Com ho farem? Doncs haurem de buscar la manera de fer-ho a través de l'administració o d'alguna manera. Al final, les famílies ens reinventem i ens inventem, no? Sempre trobem una solució adaptada a cada AFA, perquè cada AFA és un món i cada AFA és diferent. Nosaltres des de FAPAES, amb la Direcció General de Famílies i Comunitat Educativa, estem endegant 2 projectes, un per la bretxa digital i un altre que el vam començar a treballar moltíssim abans que arribés tot el tema del Covid, que era per empoderar les famílies, precisament perquè les famílies tinguessin més pes dins de la comunitat educativa. Ara és un bon moment per seguir tirant endavant i buscar de quina manera podem ajudar aquestes famílies a avançar i a tirar endavant, en tots els sentits, en el sentit digital, de competències, i també en l'emocional, en els dos. Moltes gràcies, Lluís. Imagino, Marc, que, com ja abans avançaves,
totes aquestes qüestions han precipitat i han avançat moltíssim el pla d'educació digital, oi? És a dir, ens podries avançar, ni que fos a grans trets, exactament què ens espera el curs vinent amb algunes concrecions d'aquest pla d'educació digital? Sí, com us deia abans, just demà es publica un acord de govern justament on es parla d'aquesta aposta que fa el govern pel Pla d'Educació Digital de Catalunya. Nosaltres vam tenir la gran sort que el pla el teníem dissenyat, el teníem preparat i estava fet abans que passés tot això i per tant ens ha permès aquesta situació en què la pandèmia posa de relleu la necessitat també d'aquesta educació digital. El que fem, òbviament, és aprofitar el moment actual com un moment d'oportunitat, com us deia abans, i precipitar i accelerar tot allò que puguem. En aquest sentit, ho hem lluitat molt i estem molt contents perquè realment l'aposta pel curs vinent és una aposta que en un any s'avançarà moltíssim en 3 grans línies. La primera és la transformació digital de les escoles, la part que té més a veure amb la infraestructura, però que si no tenim aquesta part coberta, poc treball digital podem fer en el marc de les escoles, en un escenari normal, perquè nosaltres aquesta mirada la tenim molt llarga, no és una mirada que sigui una mirada circumscrita únicament en aquest context del Covid i de l'emergència educativa. Això per una banda. La segona és la dotació de connectivitat a uns 100.000 alumnes més o menys que tenim detectats en condicions de vulnerabilitat arreu de tot el país. Per tant, és un nombre molt més extens del nombre amb el que treballàvem fins que vam estar treballant en les primeres setmanes de confinament i a les famílies a les que se'ls va fer arribar aquesta connectivitat i equipament. I després també a la dotació d'equipament tant per professorat com alumnat d'una manera bastant exhaustiva. Per tant, a partir del curs vinent i de manera esglaonada, perquè sabeu que ara a nivell mundial realment tots els països del món estan comprant, però de manera molt massiva, està tothom comprant molts equipaments digitals per tal de també el mateix que ens passa a nosaltres, per tenir el sistema educatiu ben equipat, per una banda, per poder cobrir aquestes necessitats puntuals que puguin venir a partir de possibles confinaments que hi pugui haver, que nosaltres sempre els entenem com confinaments que seran parcials, mai totals, però en qualsevol cas aquesta aposta pel treball digital òbviament és una aposta de futur. De fet, el propi acord de govern va sortir i el vicepresident realment va ser qui va sortir fa un parell de setmanes avui dient que en el context de l'emergència educativa es feia una dotació de 103 milions d'euros per a aquest pla d'educació digital, un pressupost que nosaltres just abans de tota la pandèmia, òbviament, ni tan sols hi comptàvem ni podíem esperar que pogués ser tan gran. Per tant, aprofitem això com una oportunitat i aquí hi falta afegir, òbviament, l'aposta i la gran línia que estem treballant amb les universitats també, per la capacitació digital dels docents, tant els que entren, ens venen des de les universitats, que ja puguin entrar al sistema amb aquesta competència certificada i per, sobretot, veure com acreditem també a tot el professorat que ja tenim ara mateix en el sistema educatiu amb aquesta competència digital ja, però d'una manera molt més tipificada, organitzada i molt ben estructurada, com ja tenim, òbviament, la competència ja definida i treballada des de fa molt temps, en aquest sentit. Això i després una línia molt important també de formació, la formació digital de cara a aquest curs que ens ve, que ens requereix encara, que tenim moltes mancances, moltes llacunes que s'han de cobrir. Tenim gent que treballa excepcionalment i tenim gent que fins ara s'havia mostrat reticent i que potser ara sí o sí ha vist que tampoc està tan malament això de treballar digitalment i per tant aquest professor que ara ens ha entrat hem de seguir acompanyant-lo i hem de seguir estirant-lo. Això també és un repte que abordem. I finalment, quan parlàvem de quines són algunes línies que nosaltres també són les que ens agrada pensar i treballar de cara al curs vinent, sobretot és enfortir molt aquesta comunicació amb les famílies, aquest apoderament també a partir d'aquestes accions de sensibilització que es poden emmarcar. Ho estem treballant també amb la Direcció General d'Atenció a la Comunitat Educativa respecte a aquest acompanyament a les famílies, com el podem fer per donar-li una bona empenta i transmetre sobretot un missatge de molta tranquil·litat de cara a les famílies, que
passi el que passi, sigui l'escenari que sigui, les famílies han d'estar tranquil·les perquè estan en bones mans, el professorat sap què es fa, ja n'hem après també d'aquelles situacions més, potser les que eren més desconegudes, doncs ja sabem com seran ara i per tant doncs, hem tingut tot aquest període per anticipar-nos i per poder-nos preparar. I finalment l'última idea és que doncs, la tecnologia és la nostra aliada, sempre ha d'estar al nostre costat i ha d'estar al servei de les necessitats doncs, que tinguem. Tenint sempre molt present l'alumnat més vulnerable, el col·lectiu més vulnerable doncs, que té més dificultat en tots els aspectes, però sempre mirant que tot l'alumnat doncs, del país pugui assolir el seu èxit educatiu i que ningú quedi enrere. Molt bé, moltíssimes gràcies, Mar. I atès que també volem, en aquest sentit, ser molt curosos amb el temps, és una de les primeres premisses d'aquests webinars, per part meva, agrair-vos a tots en aquest sentit la vostra participació, no sense donar-li pas, en aquest cas, en el Dani la paraula, perquè em penso que tenim una última pregunta que ens quedava penjada. Per tant, et repeteixo, Mar, Lluís i Anna, moltíssimes gràcies per les vostres aportacions i per la vostra participació. Gràcies. Dani? Molt bé, gràcies, Miquel Àngel, i m'uneixo les gràcies del Miquel Àngel per les i els ponents d'avui. Us llenço per acabar la pregunta de la Beatriz, que l'agafi qui vulgui el vol, i diu així: fins ara no havíem estat mai a sobre dels nens. Rèiem que han de ser autònoms, no? I ara llença la pregunta: vol dir que ara hem de començar a estar a sobre? Sempre parlem d'aquesta autonomia de l'alumnat, no? I ara sembla ser que, comenta la Beatriz, que hauríem d'estar més a sobre o col·laborar amb les escoles i estar pendent de tot aquest conjunt, no? No, jo crec que estar sobre un nen o estar sobre d'algú, com s'entén comúment, vol dir arribar a molestar-lo, no? Tenir-lo pujat, no? Jo crec que els pares i els educadors professionals, els mestres, els professors i els pares també com a educadors, el que fem és acompanyar, és caminar al costat. Una altra cosa és que tinguem una autoritat moral sobre ells, que vol dir que no estem d'igual a igual. El que estem d'igual a igual és de dignitat humana i encara més, el més feble, el nen, l'infant, l'adolescent, més respectats els seus drets, si cal, que els de l'adult, perquè és una persona en formació, no? Què vol dir? Que no hi hem d'estar a sobre? Sí, clar, els hem d'acompanyar. Potser més en aquest moment incert, precisament perquè és incert, ens han de notar que som més comunitat ben trebada. És dir, que famílies i escola som més nosaltres els que eduquem i que ens avenim més que mai. Perquè com que tot l'altre és incert, el més segur que tenim som nosaltres mateixos. Doncs jo crec que si els alumnes ens veuen que no és que els estiguem a sobre, sinó que som un cercle coherent que està al seu entorn per ajudar-los a avançar i a ser persones autònomes, doncs seria el millor. Fantàstic. Gràcies, Anna. No sé si Lluís o Marc voleu afegir alguna cosa, si no donaré veu a la Marta o a en Manel per anar concloent. No, el que ha dit l'Anna, no? Les famílies estem per acompanyar, per educar amb segons què, però bàsicament la nostra funció és acompanyar. Sí, i sempre aplicar molt el sentit comú, no? Vull dir, aquest acompanyament, doncs, òbviament, ha de ser molt mesurat i molt ben pensat, entenent que també els nens i les nenes també estan aprenent, que per ells tampoc està sent fàcil això i tampoc ha estat fàcil, perquè realment ells no coneixien aquest altre escenari amb el que hem viscut i molts d'ells veuen l'escenari que ja coneixien com l'escenari bo. I en aquest sentit també se'ls ha de fer veure, com aquests nens que deien això, no, és que mira, jo he après a aprofitar o organitzar-me millor, doncs que aquests contextos també poden tenir coses bones i fer-los veure que en cada situació i de cada situació podem treure bons aprenentatges. Molt bé. Molt bé. Doncs, escoltem, fantàstic, crec que arribem a l'hora, som puntuals. I res, jo, parlant d'acompanyament, agrair-vos a tots i a totes els que ens heu acompanyat, als dinamitzadors, als ponents i també a tot grapat de docents, de famílies que ens heu estat acompanyant amb aquest webinar. La Marta us tancarà la xerrada, també us
us anunciarà les següents accions que farem i jo simplement recordar-vos que podem seguir aquesta conversa a les xarxes i també que no deixeu de veure els webinars que hem estat realitzant fins ara, que els podreu trobar al canal de YouTube de Microgestió. Doncs vinga, gràcies i fins aviat. Nois, jo em quedo amb la humilitat de tots vosaltres. Ho heu dit, la humilitat i el pensament positiu, el que deia l'Anna, no? O sigui, ho heu dit tots. Penso que és un moment de cansament, però tenir aquesta actitud, aquesta proactivitat i aquest pensament positiu per a alguna que ens apassiona, això pot moure tot. Llavors, jo només recordar-vos, nosaltres, o sigui, fer una autocrítica a l'acompanyament que acostumàvem a fer. Amb el Manel sempre focalitzem amb els docents, plans formatius, itineraris de 30, 40 hores, equips de lideratge. Bueno, hem parat i hem dit està bé fer accions puntuals informatives per a les famílies, que normalment només les fem quan hem de posar els iPads, no? Bueno, hem fet un esforç molt gran de redisseny per fer un aprenentatge de la mà i que aquest itinerari no sigui només per docents. O sigui, les famílies, aquest acompanyament que ha arribat als nens, penso que les famílies també el necessiten. El necessiten molt. I fem accions, tothom en fa accions, però fer aquests itineraris, no per pares, sinó com a comunitat d'aprenentatge. Ja deia l'altre dia Antonio Albiol, que és un company nostre, que és el que escriu els guions quan fem tots els viatges i aquests articles tan intensos que són emotius. I ell ho deia, ja no hauríem de parlar d'escoles, sinó de comunitats d'aprenentatge connectades, no? I aquesta és la nostra missió. I segur que en el viatge continuem de la mà i sumem sinergies que entre tots hi podrem. Ens queda una parada només, ens queda una parada el dilluns 27, que li donem la veu als equips de lideratge, els hem deixat pel final, d'acord? I jo un cop més agraïda, emocionada que estigueu aquesta tarda aquí, a tots vosaltres, i el que necessiteu, amb Microgestió aquí estem, d'acord? Així que una abraçada, que si no m'enrotllo i em vaig del timing. Moltíssimes gràcies a tots i felicitats per aquesta proactivitat, nois. Una abraçada. Merci. Gràcies. A vosaltres. Adéu-siau, moltes gràcies. Adéu a tots. Adéu, bona tarda. Sí, bona tarda.